La Volta a Peu, la més veterana de les proves de la setmana esportiva, tornava un any més per a donar espai a l'atletisme popular. Els primers participants arribaven a les rodalies del mercat amb temps de replegar el dorsal i les camisetes. Quasi 800 inscrits a totes les categories. A les 6 arribava el moment dels atletes més venuts. Les carreres anaven disputant-se per ordre de categories, prebenjamins, benjamins i alevins. A aquestes categories, primer ixen les xiques. I després tor per als xics. Continuaven els infantils i els cadets que competien junts. Primeres carreres de la vesprada, quasi 250 xiquets, que són el futur d'aquest esport. Amb les carreres finalitzades, moment per a lliurar els premis als més ràpids de les categories inferiors. Hemos sido un pelín rápido y luego ya a reventarme ahí, a tope. La carrera ha estat bé, aunque dos voltes ha sigut repetitiu, però la puja esta cansa molt, però la carrera està molt bé perquè ha estat molt competitiu entre les dues categories i que està molt bé, ha sigut que se pot repetir moltes vegades. Iba bien, primera, todo el rato. Un poco cansada al final porque era un poco larga, pero bien. S'ha sigut una carrera aixina molt dura, ha sigut pegar dos voltetes així a la plaça aquesta de la Pobla, 2 quilòmetres, molta calor, però molt bé. Al final, un tercer puesto ben aconseguit, molta competència. S'acostava la carrera absoluta i els atletes s'apuraven per escalfar. Al voltant del parc es feien els últims exercicis d'estirament i posaven a punt les seues cames. Molts corredors en una prova organitzada un any més per el Club d'Atletisme de la Pobla, Nou Píndaro i l'Ajuntament. Una col·laboració que quedava per al record amb la foto de família baix l'arc d'eixida. A les 7:30 de la vesprada arribava el moment que tots estaven esperant. Els més de 600 atletes començaven la carrera amb el tir d'eixida. Per davant, quasi 8 quilòmetres pels carrers de la Pobla, un recorregut còmode per als participants. 7,5 quilòmetres, 7,600, van a tomar la salida desde el arco del octavo circuito Cajamar, del Camp del Tuir a la Serranía, y van a dar primero una vuelta de 925 metros. Una vez que pasen por otra vez por el arco, inician el recorrido. La primera vuelta pasará por delante del ayuntamiento, pero la segunda vuelta ya se van fuera, en dirección hacia la Rascaña, Monte Colorado, e irán buscando como si fuéramos hacia la Maquiva. Antes de llegar a la Maquiva, gira la carrera y vuelve otra vez en dirección al pueblo, callejearán un poquito y entrarán a la zona de meta por la calle Colón. Un circuit majoritàriament urbà pels principals carrers del casc urbà que permet que el públic poguera disfrutar veient els corredors. També animant-los per a que les cames portaren millor els quilòmetres. 24 minuts més tard de l'eixida arribava el primer corredor de la vesprada, Nacho Jiménez, que a pesar d'acumular les cames altres carreres durant el cap de setmana s'imposava la resta. La verdad es que la carrera se presentaba difícil porque ayer por la mañana corrí el Campeonato España de 5.000 en Alcorcón y la noche ha sido larga, hemos venido en autobús hasta las 8 de la mañana y realmente cuando estábamos en la salida no esperábamos que había mucho nivel, pero tampoco sabes cómo te van a responder las piernas. Han respondido bien, tampoco había mucho nivel y contento. Ahora a descansar, la temporada ha acabado y a hacer alguna popular y a disfrutar. Minuts després, a la meta començaven a arribar les primeres dones. Maripaz Domingo, de Villar del Arzobispo, repetia una i més com a primera. Mucha calor, hemos padecido un poco, en la subida sobre todo, luego en bajada se recupera un poco, pero la carrera es muy bonita. Me ha gustado mucho, hemos padecido un poco, pero bien, muy contenta. Juan José Cano va ser el primer a la general dels participants locals i també va ser el primer local l'any passat. La carrera siempre es exigente, desde que cambiaron el año pasado el recorrido, sube por la carretera del campo de tiro y el calor que hace también en esta fecha se hace exigente. Luego hay un vaivén por al lado de la autovía y luego es todo bajada, pero vaya con la musculatura toda cargada. La verdad que bien, me metí en un grupo de mi ritmo, porque más o menos sabía cómo estaba de forma, en la parte de atrás, controlando a los que iban en el grupo y bien, me ha gustado. Sandra Martínez va a ser la primera corredora de la Pobla en pasar per meta. La verdad que ha sido un poco dura por las cuestecillas que habían, pero la verdad que muy bien, porque, y encima el calor que hacía hoy. Sobre las 7:30 hacía bastante calor y ha costado, pero la verdad que llegar a meta y ver que, o sea, que he podido, y aún más ahora que me digan que soy la primera de local, la verdad que eso anima un montón.
Amb la finalització de la carrera també acabava la setmana esportiva, amb el lliurament de premis final i la pujada al podi dels guanyadors de les diferents categories es deia adeu a 3 setmanes intenses de pràctiques esportives.